El president de la Federació de Municipis de Catalunya i també alcalde de Pineda de Mar, Xavier Amor, ha visitat avui Mollet per reunir-se amb el govern municipal i definir accions de futur. Avui nosaltres volem parlar de municipalisme precisament amb el president d'aquest ens, Xavier Amor. Bona nit. Molt bona nit. Volem parlar d'aquesta situació actual que travessa Catalunya i la situació també que viuen els ajuntaments darrerament, que són notícia per aquesta reforma de l'administració local, però primer de tot, a què es deu aquesta visita a Mollet? Bueno, la veritat que sempre és agradable sortir una mica del dia a dia i fer les visites als municipis també va dintre de la meva feina, d'apropament al territori, però a més, avui amb diferents objectius. El primer objectiu és conèixer un municipi que dintre d'aquesta crisi, d'aquestes dificultats que hi ha, està posant i és líder i està posant sobre la taula solucions a temes d'ocupació, solucions també a temes socials. Per tant, un referent Mollet en un moment complicat i de dificultat que intenta apostar per tot això i també una visita amb l'alcalde per expressar-li també el nostre suport com a Federació de Municipis davant de l'atac que està representant per nosaltres la llei estatal de règim local. Per tant, una visita molt agradable on hem après moltíssim, on també nosaltres agafem perquè moltes de les experiències que Mollet avui està aplicant són aquelles que nosaltres també expressem, traslladem a la resta de municipis quan ens truquen i tenen alguna dificultat. Mollet va sempre un passet per endavant en moltes d'aquestes solucions i nosaltres avui ho volíem agrair amb aquesta visita. Mollet, tu deies, un dels municipis que ha apostat, tot i la crisi econòmica, per continuar oferint serveis públics, com és el tema de l'Escola Municipal de Música, les llars d'infants públiques, també els serveis als discapacitats, tot i la crisi. Pocs ajuntaments aguanten aquest ritme d'oferir serveis perquè l'endeutament per part de les administracions cap als ajuntaments cada vegada està creixent més. Aquesta aposta que fa Mollet és la bona, la que haurien de fer tots els ajuntaments, tot i veure que les administracions, tant la catalana com l'estatal, no paguen? Sí, la veritat que malauradament molts municipis opten per anar retallant serveis. Mollet ho ha tingut clar sempre, ara de manera molt més clara, amb un ventall de serveis a la ciutadania que fa possible que molts problemes que en altres municipis troben una porta tancada, a Mollet no és així. Mollet està obert a donar aquests serveis amb la dificultat que això representa, perquè clar, el fet de tenir un ventall de tants serveis com té la vostra ciutat, això també implica molts deutes que altres administracions tenen amb els diferents municipis, però clar, contra més serveis, més deute és la que ha de patir, ha d'aguantar el municipi de Mollet. Però torno a dir, a vegades és una aposta, és l'aposta de no mirar xifres sinó mirar persones, de no mirar números sinó mirar noms i cognoms, de no mirar grans estadístiques sinó intentar cercar solucions. I això la ciutat de Mollet ho està fent, per això la Federació de Municipis avui està aquí, vol veure com una ciutat amb moltes dificultats, amb un deute que està aguantant amb els seus recursos, intenta sortir endavant torno a dir, donant la cara, mirant als ulls als ciutadans per oferir-los els serveis que està donant. Com a president de la Federació de Municipis de Catalunya, m'imagino que deu saber alguna cosa més de com se solucionarà aquest deute que té la Generalitat cap als ajuntaments. La Generalitat abans d'acabar l'any xifrava el deute amb uns 400 milions d'euros, mentre que la Federació deia que el deute real era de 1.200 milions d'euros, més del doble. Sí, aquí no ens acabem de posar d'acord, perquè per nosaltres el deute és allò que ens deuen, estigui o no estigui reconegut per la intervenció de la Generalitat de Catalunya. Si hem d'entrar en allò que marca oficialment el dret reconegut, és aquell dret que a través d'una subvenció s'ha reconegut, però els ajuntaments estem fent molta més despesa i aquesta despesa la volem cobrar. Per nosaltres el deute són les xifres que hem marcat, els 1.200, 1.400 milions d'euros. Sabem de la dificultat que també pateix la Generalitat de Catalunya per tornar aquest deute, però sí que volem tenir unes certes garanties i en tot allò que fem intentem demanar a la Generalitat una certa garantia. La Generalitat ha de poder fer front a aquest deute, ha de poder pagar i podem entendre que també l'Estat tingui un deute amb la Generalitat de Catalunya, però malauradament el municipi no pot dir al ciutadà que no li paguen. El municipi ha d'anar fent front a aquests serveis. Per tant, demanem a les administracions que siguin responsables en allò que pertoca. No estem demanant res que no ens pertoqui, és allò que hem pactat. Les llars d'infants, per exemple, una llei que el Parlament majoritàriament va acordar
amb unes subvencions que estaven dividides en terços, un terç als ajuntaments, un terç a la Generalitat, un terç als usuaris, i que ara aquesta regla s'ha trencat. I nosaltres diem, home, allò que hem signat com a mínim, que tinguem la garantia de fer-ho. Des de la Federació de Municipis estem treballant en aquestes línies, amb diferents departaments, ara també amb Economia, perquè la llei Arsal també implica un canvi en tot això, unes certes garanties de cobrament d'aquest deute. Estem intentant protegir els municipis, que en definitiva és protegir els ciutadans i les ciutadanes. Els ajuntaments estan preocupats per aquesta reforma de l'administració local que ja és vigent des d'aquest 1 de gener del 2014. Es van presentar diferents mocions al Tribunal Constitucional perquè la declari inconstitucional aquesta llei. La Federació de Municipis s'hi va sumar a demanar que sigui inconstitucional, i precisament vostè ahir deia al diari El País que era una llei injusta i que feia pagar als ajuntaments la culpa d'aquest deute i fins i tot els titllava de mal gestors. Creu que amb aquesta definició que feia vostè de la reforma de l'administració local el Tribunal Constitucional també tirarà per aquest sentit o no? Esperem que el Tribunal Constitucional resolgui. El problema és que, com tot, serà d'aquí molts mesos, segurament, i mentrestant els serveis de proximitat estan patint. Nosaltres, des de la Federació de Municipis, diem que aquesta és una llei que no soluciona cap problema, no té res a veure amb els titulars que s'han intentat vendre de racionalització i d'estalvi, perquè és veritat que a la pràctica no està passant això. El que sí està passant és que s'està allunyant els serveis més propers als ciutadans. Un ciutadà, quan té un problema, no va al Ministeri ni va a la Conselleria, va al seu Ajuntament. I nosaltres el que volem és fer d'alcaldes. I fer d'alcaldes és intentar cercar solucions a moltes problemàtiques que avui estan passant. Per tant, és una llei de difícil aplicació. A més, vol criminalitzar l'administració local, quan és l'administració local la que està complint amb tots els números, el dèficit, l'endeutament. I a més, és una llei, torno a dir, que dificulta que puguem fer el dia a dia. Des de la Federació hem volgut fer diferents coses. La primera és una campanya per dir-li al ciutadà que això els afecta directament a ells, als seus serveis de proximitat. Aquesta és la primera. La segona és aquesta campanya de recursos d'inconstitucionalitat, que finalment han estat més de 2.300 a tot Espanya, i que això hauria de fer moure a un govern que amb una majoria absoluta intenta aplastar a la societat, en aquest cas allunyant aquests serveis, torno a dir, traient competències als municipis. Jo tinc una teoria, jo crec que és per un canvi de model ideològic, per tant és un canvi de model de passar d'allò públic a allò privat, i això si ho allunyes, si ho poses en mans de les diputacions, que he llevat de Barcelona, que sí que podria donar molts serveis, però a la resta de l'Estat les diputacions no poden donar aquests serveis i per tant els hauran de privatitzar. Jo veig claríssim que estem davant d'un canvi de model on hem de dir prou dels municipis, han de dir prou la ciutadania, i nosaltres el que estem fent és també intentant que la Generalitat ens defensi, que la Generalitat faci de paraigües del municipalisme català, fent com han fet altres comunitats autònomes, mitjançant decret llei, que és la proposta que fem des de la Federació de Municipis i que la Generalitat ja ha anunciat. I tot això, si no va acompanyat d'una llei de finançament, ja sigui l'estatal o sigui la catalana, continuem tenint molts problemes als municipis per fer front a allò que se'ns està demanant en un moment de crisi tan dura i que tanta família, tanta gent ho està passant malament i que l'única xarxa que tenen és el seu Ajuntament. Xavier Mor, president de la Federació de Municipis de Catalunya, moltes gràcies per passar avui per Vallès Visió. Moltes gràcies a vosaltres, bona nit. Bona nit.